Vosaltres, per la vindrà de tots anys, també venareu les nostres festades. I com es diu la vostra festa? La castanyada. I mengem aliments típics de la tardor, com castanyes i conill. Però, veniu a veure. Portem aquestes diferències perquè la llegenda diu que amb aquesta imatge de romans esperits no s'equiparan. Tinc una idea. La nena portarà la família irlandesa a conèixer la seva família. La Marta ens explica tot el que tenien en comú el Halloween i la castanyada. Les dues famílies van decidir celebrar plegades les dues festes. Crec que el 31 d'octubre podem celebrar la castanyada, perquè en Halloween també. Visca el Halloween i visca la castanyada. Visca la castanyada! De seguida que en Joan va veure que els orígens de la castanyada i el Halloween tenien moltes coses en comú, va decidir que el dia següent els seus alumnes podien venir disfressats del que volguessin, de castanyers i castanyeres i de bruixes i bruixots. What?